Escola de la Igualtat és el lema de l'Escola d'Estiu de la Universitat Politècnica de València per al 2015. Després de la bona experiència viscuda a l'Escola de la Solidaritat, en guany, es vol continuar fomentant valors entre els xiquets. En guany eh, vam pensar, a més, estan en el vicerectorat de responsabilitat social i cooperació, que el tema de la igualtat és un tema que, que poden, podem treballar molt bé els xiquets i gaudir tots de, de lo que és l'escola de, la, de la igualtat fins aquest divendres 15 de maig està obert el termini d'inscripció en l'oferta més divertida per als matins de juliol. Oferta dirigida a qui té entre 4 i 15 anys, d'ací sí a uns dies i xirà la dirigida als joves fins a 17 anys. L'escola Enguany ve carregada de novetats hem creat eh, una aula que li hem demanat, denominat eh, experimenta.upv.es que és un taller de ciència i tecnologia. Estem en, el, en la Universitat Politécnica i el que volem és que els xiquets aprofiten les instal·lacions de la universitat i el que així se fa. Les altres novetats són que s'oferís menjador i per primera vegada en la història de l'escola d'estiu hi ha la possibilitat de vindre només una quinzena. L'escola de la igualtat ja està en marxa. Oberta als fills de la comunitat universitària, membres d'alumni i públic en general. Tota la informació en la pàgina web de l'escola. Recorda, la inscripció és fins al 15 de maig.